Senyor Pericàs, gràcies per atendre'ns. Només una cosa, li puc demanar un favor? Bueno, primer enfocarem al seu front. Jo el tinc més pelat que vostè, No sé si li puc demanar l'edat. Si fos una senyora no ho faria, però vostè sí. Cap mena de problema, 71 anys. Va, doncs el veig en perfecta forma. Moltes gràcies. Li demanaré que giri també. Perdoni, Ara em senyalem el cul. No, més que res, he vingut que vegin que no tenen ni cua de dimoni ni banya. No l'estic, no. Li faig olor de sofre, No faig olor de sofre. Olor de dimoni. A més, perdoni, no coneixia res. L'he agafat perquè no sé què m'ha dit alguna de l'educació, no? Sí, perquè jo tinc unes formes d'un ensenyament d'èpoques passades i, esclar, quan em dirigeix una persona per primera vegada, com vostè, li dic, hola, bon dia, senyor Ríos, i em felicito. No, jo això de senyor estic acostumat. Sí, home, així és. Doncs bueno, sí, soc un militant més, un afiliat més de l'Aliança, i he vingut a la tercera jornada de formació política i amb un espai molt agradable i unes jornades de formació, unes jornades de formació boníssimes, sobretot l'última intervenció del senyor Jordi Aragonès parlant del problema, de les pensions, del problema, i dels problemes s'han d'enfocar i s'han de parlar de veritat. No val la pena, no val amagar el cap sota l'ala i fer veure que no existeixen, no. Existeixen uns problemes i s'han d'afrontar. I aquí estem aprenent i a més formant-se també políticament per també intervindre a les institucions en el seu moment, per canviar les coses, si no anem pel pedregar. Escolti'm, deixi'm preguntar-li des de quant temps fa que és militant? Jo vaig entrar a l'Aliança Catalana a finals del 2024. Ja abans d'això ja vaig anar a veure la Sílvia Orriols amb un míting a Vic i allí ja em va acabar de convèncer i després ja vaig fer les gestions i al setembre o així aproximadament del 2024 ja vaig fer l'afiliació. I per què es va fer militant? Sí, home, doncs mira, molt interessant la pregunta perquè a més sempre m'ho pregunten. A veure, jo sóc una persona, en el seu moment, el 2017, jo vinc de l'època de... jo vaig ser convergent inicialment, val? Però vaig anar passant el procés. Sí. Això li faré una altra pregunta. Digui, perdoni. Home, clar, jo vaig iniciar-me allà fa molts anys, el 2003, 2004 aproximadament, i he anat passant pels processos, després vaig passar el procés de la fractura, el PDeCAT, la fractura en Junts, etc. Vaig estar de voluntari el 2017 amb una taula electoral, jugant-me a la cara, com tants i tants catalans, lluitant per una idea, la idea de la independència i tal. Després va venir el preprocés, el postprocés i la frustració. Vam passar tot aquest període, tots aquests anys d'aquella travessa de frustració, desengany dels polítics, dels classes polítiques, etc. I allò que dius, hosti, no vull saber res més de la política. Fins que vas començar a conèixer aquesta senyora, la Sílvia Orriols, i dius, ostres, aquesta senyora està dient el que penso de veritat, està dient el que sentim, està dient en aquest emprenyament amb aquesta classe política que ens va enganyar, ens va mentir a la cara i ens vam jugar el patrimoni i la cara, no? I, ostres, dius, jo vull estar amb aquesta gent, jo vull estar amb aquesta senyora a recolzar-la. Aquest va ser el motiu pel qual me vaig afiliar. Jo no sé si arribarem més o arribarem més endavant o més enrere, però hi ha una gent així valenta que s'atreveix a sortir a donar la cara, a dir les coses que realment pensem, la gran majoria. Jo vull estar ajudant a aquesta gent, jo no vull que estigui sola. Ella ni els seus que l'acompanyen. Jo vull acompanyar en aquesta gent i reforçar-los, i per això em vaig afiliar. Vostè quan diu aquesta classe política ens va enganyar, refereix a Puigdemont, a Junts... Home, clar, tots aquests. Home, clar, és que tots aquests vam estar fent tots aquells passos, tots vam fer aquelles comèdies que ens feien fer en aquell moment, que després, ara, mare de Déu, fica les mans al cap, tot allò que ens feien fer, bueno, fiqués diners aquí, ara aneu al banc, tragueu diners, perquè així posarem la banca contra les cordes, te'n recordes de tota aquella comèdia? Sí. Tot allò que ens feien fer, que ens van mentir, i em sento tan manipulat, em vaig sentir tan manipulat, quan després va haver-hi el judici del procés, que tots els vam veure, llavors estàs veient aquells dirigents polítics que a la cara, allà, el jutge t'estaven dient, no tenim res preparat, tot era mentida. Hòstia, i nosaltres corrent i fent cua per anar a veure els mítings per tota Catalunya, quan assistia el Romeva, quan assistia el Turull, quan assistia l'altre, hòstia, vinga, va, que tal. I després a la cara t'han dit, no hi havia res. Mare, doncs va parir. Però esto, o sigui, va ser una frustració tan gran i que llavors, repeteixo el que he dit abans, va ser tot un munt d'anys de travessa al desert, i de dir, no vull saber res ni de política ni d'aquesta classe, em dedico a viure la vida i ja veurem, fins que després dius, home,
el que he dit abans, ostres, aquesta senyora els està dient a la cara el que jo si pogués els hi diria. I aquesta senyora els hi fa. Dic, doncs, aquí ha mort amb aquesta gent. Però, perdó, vostè se'ls va creure. Doncs sí. Jo no, Ho dic Ho també sé. per... Ho sé. Josep, va per tu també. No, ho sé. Ho sé, que vostè i altres, a mi també jo tinc coneguts que eren de la corda comuns o socialistes i que també em deien, ei, que us estan enganyant, que no ho veus que t'estan enredant? I jo no, jo tinc que ser sincer i honest i una mica encegat potser en aquell moment, no ho sé, o un excés de patriotisme, de bona fe, fica-li el nom que vulgui. Aquí hi haurà qui em dirà, ara veient aquest vídeo, com jo dic en la vida, a toro pasado, és molt fàcil dir si és mascle o femella, però jo faig ciclisme, però quan vas per la muntanya i trobes un animal de 200 quilos amb unes banyes davant, dius, hòstia, se posen aquí dalt. Llavors és molt fàcil dir-ho. Ara sí, reconec que es van enganyar, sí, la veritat. Encara fa ciclisme a la seva edat? Miquel Poblet era de Molins? No, No. És igual, però vostè fa ciclisme. No, sí, faig ciclisme de muntanya, sí. Ara estic una mica de baixa, perquè, bueno, per qüestions de salut i tal, però sí que em faig, sí. Escolti'm, li vaig a fer una pregunta molt personal. Vostè va ficar calés per aquesta gent? Sí, a la Caixa de Solidaritat. Sí, no, si tot el pack. Si sembla molt bé que ho diguis. A la Caixa de Solidaritat, a l'ajuda... I qui paga Waterloo? No, vostè no ho sabrà. Hòstia puta. Ara no sé qui ho paga, Ara no ho sé, però sí que... Vostè ve del sector bancari, potser? No, jo he sigut empleat, sempre per portar... Bueno, vaig tenir la meva època que vaig tenir negoci propi, però petit autònom, No. Bueno, a veure, ostres, és que al final, també us he de dir una cosa, al final has de creure en algú, no? A veure, pots creure en Déu i ningú l'ha vist, bueno, però has de tenir fe, no? I això, doncs, creus alguna cosa, perquè, clar, tens una edat i vols una cosa millor pel final de la vida, per la filla i tal, i per les altres generacions, i has de creure en alguna cosa. I dius, bueno, la veritat sí, doncs, fas. Ja t'hi fiques en tot, no? Jo, almenys el meu cas, t'hi fico en tot. Per ficar-m'hi a mitges, ja no hi fico, perquè la vida és molt maca, vull fer un dia excel·lent, i val la pena aprofitar-la, que la vida al final és breu, no? Amb altres coses, i si t'hi fiques a fons, no? Igual que aquí a Aliança. Vaig entrar al 24 i ja estic formant ja part de moltes coses per ajudar i col·laborar. Però, bueno, va anar així, tot el procés. Anem acabant, perquè avui no sé què pres el cafè. Escolti'm, és difícil ser d'Aliança al seu municipi? Allò feixista, li han dit feixista, o tinc problemes, no sé si ha anat a alguna parada i els han insultat. Sí, habitualment. Sí, de tot el que dieu, tot. O sigui, jo vaig a les parades, a vegades ens dediquen floretes, hem tingut alguna parada que gràcies al cordó policial dels Mossos d'Esquadra doncs hem pogut fer la nostra feina, etc. Si és difícil ser de l'Aliança Catalana, no ho és gens. El que has de ser és fora complexes. Jo ho explico a tothom, perquè jo, com que vaig a les parades, parlo amb tothom. Llavors... Això fora complexes en tots els partits, hauria de ser. Sí. Bueno, però amb aquest encara més. Ja entenc que vostè parli dels seus, no? Però aquests que... Ai, sí, que no, i això que dirà la premsa o els sondejos... Però fem matisos, perquè històricament a Catalunya queda molt bé ser d'esquerres. Sí, és terrible. Perdoni, el CEO feia enquestes en l'època... Bueno, i encara, no hi ha ningú de dreta, No, d'esquerra, perquè jo era trotskista. No, després surten les votacions, llavors hi ha aquella sorpresa. Com pot ser? Han sortit Vox, ha sortit PP, però com pot ser? Home, clar, jo tinc el cas un llibre que és boníssim, el recomano a tothom, i no es pot fer propaganda de coses, però no direm el nom d'escriptor, però hi ha un llibre que es diu Ets de dretes i no ho saps. Sí, el conec, és Martí Blanc. Sí, boníssim. Crec que s'està postulant de director de La Vanguardia. Boníssim, és sensacional, la clava. Llavors, no, ser l'Aliança Catalana el que s'ha de fer és fer la passa endavant, ser valent, sortir de l'armari, dir veritablement el que es pensa, perquè veu que parlo amb tantíssima gent de la població. En realitat, el gran gruix diu el que diem a l'Aliança Catalana, que no s'atreveixen a fer-ho públic per allò de què diran, perquè això és molt catalanó, Això és de molt catalanó. Ai, què diran, com em veuran, que no d'allò. Això ho tenim molt, els catalans, Però, probablement, no costa res. I referent a les acusacions, o que ens diuen els altres, els autèntics feixistes,
perquè jo tinc molt clar el que és una extrema dreta i un feixista, que és una imposició per la violència i no deixar-te per l'actuar, i nosaltres no ho som, perquè jo li dic a tothom, els que ens acusen de feixistes d'extrema dreta, que busquin una sola imatge, fotografia o filmació on es vegi un afiliat d'Aliança Catalana que està pagant en algú i tirant-li les coses a terra per impedir que parli. Busquin, no en trobaran ni una. Així és que, home, s'ha de ser valent per sortir endavant i defensar el país. Defensar el país, perquè si no el futur que tenim a mig pla és molt futur pels catalans. De fet, estem a Manresa, l'entrada està plena de pintades. Sí, ens han fet una dedicació, una floreta. Sí. Però bueno, que pensi tothom, que jo ho dic clarament, que tot això és rock and roll, És rock and roll. Vostè era ballarí? Era ballarí? Home, i tant, això, si jo tinc jaleo, em sembla fantàstic. Una última pregunta. Vostè, al seu municipi, anirà a les llistes municipals? No ho sap? Bueno... Si arriba alcalde, li demano entrevista, i si no, també. Això ja ho decidirà el partit, jo no. Doncs, senyor Miquel Pericàs, moltes gràcies. Molt bé, home, doncs encantat. No li dic que torni a donar una volta, perquè crec que hem vist que no té la nostra dimoni. Gràcies. Molt bé, gràcies, Xavier Rius. Vinga, adéu.